La FP Dual és una nova modalitat que tenim ara de, de formació per a l'alumnat que està cursant un cicle formatiu que ens deixa emparant els alumnes amb la modalitat de dual. Això significa que els alumnes igualment fan aquesta estada a les empreses, però en el mateix moment en què ho estan fent, d'alguna manera estan percebint una remuneració econòmica a canvi. A el fet de fer aquesta formació en dualitat amb les empreses fa que, per una banda, el professorat s'està constantment reciclant i adquirint els nous coneixements que a les empreses ja són vigents. I a la vegada també els dona la possibilitat de venir al centre educatiu, aquí a l'institut, si és que ho necessiten, perquè els seus treballadors, que estan allà ja treballant fa molts anys, puguin reciclar-se o puguin adquirir nous coneixements que a la seva empresa potser han quedat una miqueta obsolets. Nosaltres amb les que participarem a l'any vinent són amb el cicle formatiu de grau mitjà, que s'anomena de comerç, dins de la mateixa família professional. També treballarem amb el cicle formatiu de grau superior, de gestió comercial i màrqueting. Tindrem molt aviat aquí la, la, la fàbrica de, de, de Desigual i bueno, tot el centre logístic que hi volen posar. Tenim tot el, el parc aquest de Can Alemany, que en principi doncs, està previst que hi hagi molt, molts comerços i per tant és una franja d'aquest eh, grup de formació que és molt, molt referent de tot el tema de gestió comercial i màrqueting i de comerç. I després també com a institut, que tenim un nou cicle formatiu que aquest any estrenem i que pensàvem que justament pel fet de ser novells i començar nets amb aquest tema, doncs hi havia el cicle formatiu d'atenció a les persones amb dependència, que és un cicle que té molt bona acollida. Pensàvem que una manera de que fins i tot aquesta acollida eh, fos prou bona és de també començar amb dualitat. No tots els alumnes hi podran entrar perquè es farà una selecció important, conjuntament amb l'empresa i des de l'institut per escollir aquells alumnes que tenen el perfil més adequat per ser ubicats en cadascuna de les empreses. La intenció és mirar de que aquests nous llocs de treball que aquí a Viladecans segur es generaran puguin ser, doncs, pues, eh, otorgats en alumnes que estan acabant el seu període de formació. La prudència és la nostra amiga, perquè a més ens serà ser no només prudents, sinó mirar de ser eficients al 100%, però evidentment hi tenim tota l'esperança. pensant que és un projecte que és potent, que a més a més el podem fer gran i que a més a més beneficiarà a tres bandes. Per tant, és un projecte en el que nosaltres hi donem molta, molta cabuda.